Bé, molt bones. Doncs avui volia explicar-vos com fer una enquesta de satisfacció perquè pugueu fer el vostre comerç o per qui sigui. Utilitzarem els formularis de Google, ¿vale? Tant es pot fer servir per fer una enquesta de satisfacció com un formulari per recollir dades, etc. ¿vale? Llavors, per anar a l'eina aquesta de Google per fer els formularis, vindrem aquí, ens anem on hi ha els documents. Quan estiguem aquí ens sortiran tots els Words que tinguem, però cliquem aquí i anem a formularis. Si poseu docs.google.com/forms i anireu per aquí, ¿vale? Aquest és un que vaig fer ahir de prova, però vaig estar gravant i el so era dolentíssim. I dic, doncs anem a repetir. Anem a veure com ho hem de fer. Cliquem aquí a crear un nou formulari. Vale, i ja començarem així. El primer cop que hi accediu us farà com un mini tutorial, vale? Un mini tutorial. Dirà, mira, aquí per afegir una nova pregunta, això és per afegir, per importar preguntes, això és per afegir, etc. Vale? Ara veurem una miqueta tot com és. Vale. D'entrada aquí li podem posar un títol sobre de què tractarà, doncs podem posar enquesta de satisfacció. Aquí el formulari sense títol, veieu, ja agafa d'aquí. A la descripció podem posar-hi, per exemple, vale? Vale, llavors què podem fer? Podem començar fent algun tipus de pregunta, no sé. Vale, llavors aquí pots triar diferents opcions. Vale? Tenim la resposta breu, que aquí les persones contestarien algo breu. Després podem afegir, a veure un segon, no, espera. Tornarem. Imagineu que ara aquesta pregunta la podem duplicar i en comptes de resposta breu li podem posar resposta llarga. Vale? Dupliquem i aquí en comptes de que sigui una resposta breu o un paràgraf li podem dir que sigui una selecció múltiple. I aquí afegir l'opció d'altres. Vale? Dupliquem i diem, doncs mira, en comptes de selecció múltiple, que sigui una casella de selecció. Llavors poden triar un o un altre. Vale? Què més? Dupliquem i aquí en comptes de caselles de selecció podem posar un desplegable. Podem afegir una opció de pujada de fitxer. Imagina que, per exemple, vols donar l'opció als teus clients de que si, per exemple, imagina't que tu tens una botiga de sabates i dius, doncs mira, si veus un model en concret que t'agrada, doncs envia'm una imatge i jo miraré de trobar-te'l, vale? O alguna cosa així. Doncs es pot posar aquí, et demana si vols permetre que els usuaris responguin penjant fitxers, tu els dius que sí, continuar, i ara ens demanarà quin tamany pot tenir el fitxer. Penseu que diu, aquest formulari accepta 1 giga de fitxers com a màxim. Vale? Això podem canviar-ho a el que és la configuració que està aquí. Vale? Podem venir aquí. Aquí, mida màxima de tots els fitxers penjats. Penseu que amb Drive, quan tenim un compte de Gmail, Google ens dona 15 gigas de capacitat. Llavors, si per exemple posem 10 gigas d'espai i fem un formulari i si algú ens envia 10 gigas d'espai, penseu que aquesta capacitat se'ns acabarà ràpid. Vale? Llavors, el normal és tenir 1 giga i un cop aquest giga estigui ocupat es deixarà de rebre respostes. Vale?
Què més tenim? Tenim... espera, aquí encara hi ha més opcions. Permet només un tipus de fitxers concrets. Si cliquem aquí, podem dir que només siguin Words, fulls de càlcul, o PDFs, o un vídeo, o una presentació, o un dibuix, o imatge, o àudio. Jo d'entrada només deixaria aquests tipus de PDF potser també, però perquè si ens pugen un vídeo ràpidament, un vídeo de menys de 10 megas raro serà, vale? Llavors, jo deixaria imatge i àudio, o potser un dibuix, perquè si, per exemple, no sé, ets un artesà i vols que algú t'enviï un dibuix per veure si el pots, no sé. Jo deixaria només arxius que pesin poc, vale? El número màxim de fitxers, aquí pots triar si 1, 5 o 10, jo com a molt posaria 5. Què més? Tenim l'escala lineal, que per exemple aquí seria molt indicat per aquest tipus de pregunta, que pots fer de l'1 al 5 o de l'1 al 10, i l'etiqueta 1 seria, per exemple, a la baixa, doncs seria molt dolent. I a l'alta, doncs molt bona, o excel·lent, o el que tu creus convenient, vale? Doncs tenim la graella de selecció múltiple, que vindria a ser una miqueta com aquesta, però tindríem diverses fileres. Fila 1, per exemple, seria, no sé, a veure, per exemple, valoració, qualitat-preu, i aquí podríem posar bona o dolenta. No sé, valoració, el que vosaltres veieu, vale? El que sigui, i podeu anar afegint opcions. I després quedarà, mira, podem clicar aquí, així podeu veure com va quedant. Vale? La primera opció és la resposta curta, doncs veiem que tenim una part mínima per respondre. Aquí seria un paràgraf, podem escriure, ens podem extendre més. Com valorar els meus serveis, tenim aquesta opció que és o una o una altra, vale? I aquí donem l'opció de que les persones puguin posar el que elles vulguin. Aquí tenim l'opció de que podem triar tots, vale? I fins i tot afegir-ne, com els meus serveis. Aquí tenim, només podem triar una opció, i aquesta és la que us estava dient. Tenim una fila i dues columnes. Doncs podem triar o una o l'altra, vale? Què més? Aquesta de moment la deixarem, duplicarem. Aquesta vindria a ser el mateix, però que podem triar, vale? Si venim aquí i refresquem, veiem que tenim, vale? Per tant, aquesta no té massa lògica, però bueno, depèn del que pregunteu, doncs potser sí, no sé. Què més tenim? Això és, per exemple, per posar una data. Imagina que, jo què sé, vols demanar quin dia va bé que faci X activitat. Doncs els usuaris podran posar el dia. I hi ha l'altre, que és el de l'hora. Per exemple, a quina hora t'aniria bé que, m'ho invento, que tanqués, o a quina hora t'aniria bé que tanqui al migdia, o... Vale? És molt important, això, a part de ser enquesta de satisfacció, us hauríeu de preparar el tipus de preguntes que voleu fer per mirar de detectar necessitats dels vostres clients. Vale? Aquí és molt important què pregunteu per veure què respon la gent i així poder detectar necessitats que puguin tenir. Jo què sé, si per exemple, quan això que he dit de l'hora, si vosaltres tanqueu a la 1 i resulta que us estan dient la majoria que tanquis a les 2, doncs potser t'hauries de plantejar el fet de tancar a les 2. Que potser després no vindrà ningú, vale, perquè ja sabem com és la gent, però si t'estan demanant que tanquis a les 2, doncs potser que els hi facis cas. És igual que, no sé,
per la tarda, si tu tanques a les 8 i hi ha gent que et diu, ostres, a veure si podries tancar a les 8 i mitja perquè em ve més bé, perquè jo plego a tal hora i no arribo i el que sigui, doncs potser és qüestió de fer-los cas, ¿vale? Això ja depèn de cada tipus de negoci bueno. Després tenim aquí aquesta opció que és la de respostes. Quan cliquem aquí, ara no n'hi ha cap, ¿vale? Si omplíssim aquesta d'aquí, veieu que com que no he refrescat, no em sortia allò de l'hora i allò del dia. Aquí veiem que tenim l'opció d'enviar una altra resposta. Veieu que ja ens surt la qüestió del dia. Si cliquen aquí, poden triar tenim aquesta opció, que és de sempre que poden enviar una altra resposta. Això com es controla? Doncs des d'aquí, veieu que ja ens surten les respostes. Rebrem al moment. Si cliqueu aquí ja no rebran més, no s'accepten més respostes. Aquesta opció d'aquí els controla des de aquí on diu un segon. Això d'aquí. Si ho desmarquem i aquí veiem que ja no tenim aquesta opció. Com que he refrescat, s'han tornat a enviar un altre cop les respostes. Veiem que ens dona un resum de les respostes que tenim. Ens ho fa amb gràfics. Aquí podeu anar veient les respostes que us donen. Fins i tot tenim la possibilitat de veure per preguntes. Aquí tenim les respostes. I fins i tot individualment. La resposta de la primera resposta ha sigut hola, molt bé, bé. I així aneu canviant i aneu veient individualment què ha respost. Aquí, fins i tot, si cliquem aquí, crearem un full de càlcul amb les respostes d'aquest formulari. Això perquè pot anar bé, ara perquè només n'hi ha 3, i dues són iguals. Però si en teniu 100, per exemple, a veure si acaba de carregar. Veieu aquest símbol d'aquí? Això és per crear un filtre. Cliqueu aquí, llavors seleccioneu tot. Cliqueu aquí. I ara ja ens ha creat filtres. Això què vol dir? Veieu que aquí ha aparegut una coseta rara. Si cliqueu aquí, a part d'això que es poden endreçar les respostes per ordre, de major a menor o de menor a major, tenim aquesta opció d'aquí, que és, per exemple, imagineu que volem saber quantes persones han clicat aquí malament. Cliques aquí, desmarques aquests dos, no està d'acord, i ara només et mostrarà les respostes que tinguin aquí malament. Si ara, per exemple, aquests dos, perquè en aquest cas són iguals, no? Si ho marquem tot un altre cop, tornarà a mostrar tot. Ara imaginem que, a veure, no sé, volem veure mireu, aquest és un exemple d'una enquesta de satisfacció de satisfacció més que de satisfacció de volia conèixer els hàbits de compra de la gent al poble, per mirar de trobar una solució o com a mínim compartir-los aquestes respostes als comerços perquè veiessin una miqueta l'opinió de la gent. Aquí quan veiem les respostes veieu que hi ha la tira d'opcions. Aquí no pot fer un resum perquè com que són diferents cada una, sí que hi ha les opcions 6 més generals sí que pot fer gràfic, però les que són que cadascú posa el que vol, no, us ensenyo com estava publicat. Aquesta és
l'enquesta, aquest és el formulari, us deixaré un enllaç a baix per si el voleu respondre, així també col·laboreu amb aquest com petit estudi, per dir-ho així. I si, per exemple, anem aquí dalt de tot i veiem l'Excel, veureu un exemple sobre el que us deia dels filtres. Jo trobo que va molt bé, que acabi de carregar. Veieu que aquí tinc els filtres. Per exemple, si aquí on diu compres al poble, hi ha diverses opcions, si ho desmarco tot, aquí li dic esborra, m'ho esborrarà tot i li dic que vull veure el sí. Ara aquí només estic veient les respostes que sí que compren al poble, o si per exemple li dic que vull veure no, d'acord, i aquí puc veure, si hi posa que no, i puc veure els motius. És una manera per poder facilitar el que tu vagis veient les respostes, Si trobes tot el que busques al teu poble, sí, no, doncs pots anar veient el que comenta la gent. I, per exemple, jo vaig crear aquesta pregunta: si existís una web amb les ofertes més destacades del poble, creus que seria útil? Enfocat també a fer com una mena un petit estudi de mercat per veure si seria viable fer una web, sí o no. I llavors, fins i tot si veiem aquí el resum, a veure, comprar el teu poble, me'n va sorprendre que el sí i el de vegades guanya per majoria. Aquesta era bastant evident, però jo crec que també de vegades és falta d'informació o falta de preguntar o de dir m'ho pots aconseguir al comerç, ells estan disposats a oferir-te el millor que puguin. Això em va sorprendre també, el fet que quan preguntava com busques el teu poble, si tenen el que vols comprar, que vagin al comerç a mirar. Això, per exemple, si veuria útil que tinguessin un catàleg virtual, la majoria van dir que sí, per tant crec que s'ha de, i més ara amb el temps en el que estem, que el petit comerç hauria de fer un petit esforç i mirar de digitalitzar-se com puguin, i si un comerç, si una sabateria, doncs mirar de fer-se un catàleg virtual del que ven a la seva botiga, i que tothom des del telèfon, des del sofà, des d'on sigui, que pugui veure què ven aquell comerç. Qui preguntava si el fet que tenir un catàleg virtual fomentaria que ho comprés més sovint al poble, i evidentment molta gent diria que sí, perquè el fet de saber què és el que tenen ja fa que hi vagis sobre segur. Molts cops hi ha persones que diuen sí, hi ha una sabateria al poble, però no crec que tinguin el que jo estic buscant. I potser sí que ho tenen, però ja, o per mandra, o perquè no coincideix amb l'horari, o pel que sigui ja no hi vas. I te'n vas a comprar fora pensant que no ho tenen, i sí que ho tenen. Però això, si existís una web amb les ofertes més destacades del poble, crec que seria útil, doncs un 80% va comentar que sí. Per tant, aquesta web ja l'estic desenvolupant, ja l'estic fent, i en breu sortirà a la llum. S'utilitzarà o no? Ja no ho sé, però com a mínim s'ha d'intentar per mirar d'apoyar el petit comerç i una miqueta de crear una mica de vida al poble, Intenteu sempre comprar al vostre poble el més a prop possible, i així estareu creant vida al vostre voltant, que si no al final els diners sempre acaben a les mateixes grans corporacions i els pobles cada cop quedaran més buits i més ensopits. Si donem vida al poble, li estarem contribuint a que els nostres veïns tinguin feina i que potser tu també tinguis feina, una miqueta perquè veieu
com es pot utilitzar una enquesta de satisfacció o una enquesta o un formulari d'aquest tipus per aconseguir dades, ¿vale? Doncs tornem al vídeo abans. Vinga, adéu. Aquí els tres són en bona, bueno, podem fer que es mostri que només tingui en bona, ens mostrarà tots, però, per exemple, aquí vull que només em mostri els que han deixat una opció en blanc. Doncs només es mostrarà aquest, ¿vale? Podem anar creant diferents filtres segons la informació que estiguem buscant, ¿vale? Bueno, això donaria per tot un tutorial sencer, Què més? Aquí, a personalitzar el tema, veiem que podem posar-hi una imatge a dalt de tot, la podem penjar del nostre ordinador, de les nostres fotos, ¿vale? O aquí ja, per exemple, tenim algunes imatges de mostra. Depenent del que tracti el vostre formulari, la vostra enquesta, doncs posareu una o una altra, ¿vale? No sé, si sou músics, doncs potser aquesta us pot agradar, no sé, això ja depèn de vosaltres, i si no, doncs, si no es posa tampoc no passa res, ¿vale? Bueno, ens tornarà a enviar una altra resposta. Sí, veieu? Ha tornat a enviar... Cada cop que actualitzem, el que fa és tornar a enviar l'enquesta. Doncs per no veure, tanquem aquí i cliquem aquí i veiem com és. Vale? Veiem que ens ha llegit aquesta imatge aquí dalt. El color del tema és això d'aquí, ho podem canviar. Ja és a gustos, el color del fons pot estar blanc o podem posar un fons. Vale? Per defecte has de triar aquestes combinacions. Aquí podem modificar l'estil de la lletra. Jo deixaria amb aquest perquè és potser el que es veu més bé, es llegeix més bé. Aquí opcions del tema ja no tenim res més. Aquí a configuració tenim aquesta opció que és la de registrar les adreces electròniques. Jo per defecte no ho faria perquè les respostes en principi han de ser anònimes, a no ser que estiguem fent un formulari de contacte o un formulari on expressament necessitem el correu electrònic, ¿vale? Si no, en cas d'una enquesta, jo no demanaria el correu electrònic, ¿vale? Tenim l'opció que puguin editar després d'enviar i mostrar els gràfics de resum. Presentació, això és per mostrar una barra de progrés. Això jo crec que no, perquè vosaltres per això ens heu de fer com un guió, ¿vale? Per anar veient què és el que voleu preguntar. I aquesta és l'opció que havíem dit abans. I això és per, un cop has enviat les respostes, mostrar aquest missatge. Aquí podeu posar el missatge que vosaltres vulgueu, ¿vale? I aquesta opció d'aquí és per si volguessis fer-ho com si fos un examen, ¿vale? En aquest cas, que és una enquesta de satisfacció, no té cap sentit, ¿vale? Llavors, com ho teniu tot clicat, aquí pots, si vols limitar una resposta, hauran de respondre, hauran d'estar tenir la sessió iniciada a Google. En principi, si deixes així també, és el que en part no m'agrada d'aquest tipus d'enquestes de Google, que si no és en un compte de Google no pots respondre. I llavors el que tenim aquí és l'opció d'enviar, que ja seria per enviar per correu electrònic, ¿vale? Li poses aquí l'adreça electrònica a qui li vulguis enviar i ja ho rebrà. Aquí tenim l'opció per, si cliquem aquí, escurcem, serà més curt.
copiem i el podem enviar per WhatsApp, per Facebook, per on vulguem, per correu electrònic també. I aquesta seria l'opció per insertar-ho en una web. Això ja ho veurem més endavant. És copiar això i s'enganxa per exemple, en el Blogger s'enganxa en el widget d'HTML. En WordPress, el mateix. O en l'editor d'HTML. Llavors, crec que el més pràctic és aquest, de cara a el que és aquesta satisfacció. Si tu, per exemple, tens el WhatsApp dels teus clients o si tens el seu correu, doncs els hi pots enviar. O si no, per exemple, et pots fer un codi QR amb aquest enllaç i tenir-ho enganxat ja al teu comerç i dir-li, mira, si vols valorar el meu servei i tal, que escanegin el codi i ja els portaria aquí al formulari. Si voleu que us ensenyi com fer un codi QR, m'ho deixeu als comentaris i us faré un petit tutorial, que és molt fàcil, hi ha diverses pàgines per fer-ho. Doncs, en principi, ja està. Si voleu, mira, us ensenyo un exemple d'un formulari que vaig realitzar. Aquest, per exemple, us el deixaré en el primer comentari del vídeo, estarà allà fixat, perquè valoreu el canal de YouTube, perquè veieu, perquè em respongueu i em digueu sobre quins temes voleu que parli, i etcètera. Això de les imatges, si voleu posar imatges a cada pregunta, venim aquí, aquí per exemple, i no poso el títol, això és enrere. Quan estem aquí, i no, perquè això és el títol, quan estem aquí veieu que ens surt l'opció d'afegir una imatge, doncs cliques aquí i la pots penjar des de l'ordinador, des de la càmera, aquí et demana fer una foto amb la webcam, la pots penjar per URL, si tu per exemple, anem a pexels.com. Això és un portal de pàgines gratuïtes. Us deixaré aquí dalt l'enllaç de com d'aquests bancs d'imatges, com descarregar imatges d'aquí, però ho veiem. No sé, aquesta imatge d'aquí, per exemple, veniu, feu així, i li dieu copiar l'adreça de la imatge, aquí, i ara poseu aquí l'adreça i us sortirà. Ara veiem que ens surt aquí, però surt molt gran. Si ja és això, si ja us agrada que surti així gran, doncs perfecte. Si voleu fer-la més petita, doncs cliqueu a sobre, arrossegueu, i aquest és el mínim que es pot fer i el màxim, que és com estava abans. Si cliques fora, veieu que hi ha aquests 3 puntets aquí, cliques aquí i és per alinear-la o per canviar-la. Doncs alinear el centre i ara tampoc no té gaire sentit perquè està al màxim de gran, però si per exemple la fas així, quedarà alineada al centre. Què més? Amb això de les imatges, aquí per exemple, veieu? Si per exemple fas, no sé, bé malament i agafes i tens la icona el dit així cap amunt i aquí el dit cap avall. M'ho invento, no... Què més? Doncs en principi això de les... sí! Aquesta barra d'aquí, mira, tenim l'opció també, veieu? Això, que hi ha aquests puntets. Això serveix perquè els podeu arrossegar amunt i avall. O fins i tot quan està així... A veure què més... Si teniu aquesta opció, que és per fer-la obligatòria, llavors si no la contesten no passarà a la següent opció. Aquesta ja hem vist, que és per duplicar.
Això ni cas perquè és per afegir una descripció. A banda d'això d'aquí, tenim aquestes opcions d'aquí, que és, per exemple, tornar a afegir un títol i una descripció. Vale? Podem afegir una imatge aquí al mig, que pot ser... Tornarem a enganxar la que teníem. I llavors ens queda aquí al mig. Vale? El títol de la imatge... mira, tonto. Control Z, vale. No li posarem, a veure què passa. I aquí, per exemple, si estem aquí i doncs mira, vull afegir un vídeo. Doncs podeu posar aquí l'URL del vídeo que tingueu. Doncs veniu aquí, enganxeu la URL i ja sortirà. Vale? Fiquem aquí, podem anar al centre. Veiem que també el podem fer tot a l'ample possible. Vale? Aquí. Veiem que tenim la imatge. Aquest és el títol, que és això que havíem posat aquí. Treure. Refresquem. Tenim una resposta curta. Veiem que tenim la imatge. I veiem que tenim el vídeo que hem posat. Vale? Llavors, per exemple, podem posar aquí un vídeo sobre un producte que heu tret i a sota demanar l'opinió de què us sembla. Vale? No sé, això dels formularis i de les enquestes dona per molt. Però ja et dic, ha d'anar molt enfocat a obtenir informació dels vostres usuaris. Vale? El que us he mostrat abans, per exemple, jo vaig molt enfocat a veure quin tipus de contingut voleu veure en el canal, per així jo ja anar sobre segur, ¿vale? Per no penjar coses que no us agraden, senzillament és per veure sobre què voleu que parli. ¿Vale? Doncs aquí jo he afegit unes opcions que crec que us poden resultar interessants, però sempre us poso aquesta opció de la d'altres perquè poseu el que creieu que és convenient. Aquí veieu que jo he posat emojis, també és senzill de fer. Els emojis, venim aquí, per exemple, on hi hagi un text, botó dret i on posa la primera opció que és emojis. Ja us sortiran els emojis, ¿vale? Descarreguen. Que no, perquè sembla que m'estigui rient. Això és molt seriós. Ja està, vinga. Aquí és igual. Aquí les opcions, doncs també. Veieu, botó dret, o ja et diu el botó de Windows i el punt, que també funciona. ¿Vale? Windows i punt, i se s'obre aquesta opció. I això en cada apartat es pot posar. Doncs res més. Aquí arribaria aquest vídeo. Aquest formulari us el deixaré en el primer comentari, estarà allà fixat per si el podeu respondre. I ja estaria. Vale? Vinga, ens el veiem. Adéu.